El Fòrum del Mar comença a escalfar motors. Els operaris han començat ja a instal·lar la carpa de 1.000 metres quadrats que es convertirà en el principal escenari de les jornades. El Fòrum comença aquest proper diumenge amb activitats populars adreçades al públic general. Els propers 27 i 28 d'octubre, les jornades estan reservades per als professionals. Hola a tothom. Obrim el Cambrils avui d'aquest dimarts parlant del Fòrum del Mar. També els explicarem altres notícies. Resumim primer les més destacades en el sumari. Promoció i publicitat són les línies estratègiques de cara a la propera temporada per al sector del càmping. Així s'ha acordat en l'Assemblea Anual de Càmpings de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre, una entitat en la que hi participen tots els càmpings del municipi. Publicades les bases per a exposar a la sala Àmbits i a l'espai al pati del Centre Cultural. Fins al 5 de desembre, els artistes cambrilencs poden presentar-se per exposar les seves obres en mostres individuals. El Fòrum del Mar comença a escalfar motors. Els operaris han instal·lat ja la gran carpa que s'ha de convertir en un dels escenaris principals. Unes jornades que s'iniciaran el 26 d'octubre amb activitats populars adreçades al públic general, mentre que els dies 27 i 28 es restringirà l'entrada a professionals. Es calcula que centenars de persones participaran en aquest aparador internacional de la gastronomia, una cita ineludible per als especialistes, però també per als aficionats de la gastronomia. L'aparcament del Parc del Pescador ha deixat d'utilitzar-se aquests dies com a pàrquing per passar a convertir-se en un dels escenaris del Fòrum del Mar. Els operaris estan instal·lant la gran carpa de 1.000 metres quadrats que acollirà la major part de les activitats. També s'està col·locant aquests dies tota la senyalització i banderoles que han d'adornar aquest espai. Els pintors també estan donant els últims retocs a l'espai per tal que tot estigui adecentat pel proper 26 d'octubre. La gran carpa serà el marc en el que es celebraran les classes magistrals de cuina i els espectacles de cuina en directe a càrrec de ponents de reconegut prestigi. La participació de restaurants cambrilencs estarà encapçalada per Joan Pedrell, del restaurant Casa Gatell, i Miquel Àngel Gómez, del restaurant Miquel. Ells abordaran els motius pels quals la nostra ciutat s'ha convertit en capital gastronòmica de la Costa Daurada. També participaran altres restauradors cambrilencs, com Joan Bosch, de restaurant Can Bosch, i Xavier Ferreter, de La Bresca, però seran una de les classes magistrals per a professionals. A més de les classes, en un altre apartat de la carpa hi haurà l'aula del gust, on es podran participar en diferents tallers en oli, productes del mar i vins, pastisseria i marisc. El Fòrum s'iniciarà el proper 26 d'octubre amb una jornada oberta al públic general. Les activitats dels dies 27 i 28 d'octubre s'adreçaran als professionals del sector. Cal tenir en compte que el Fòrum del Mar neix amb la voluntat de seguir la tasca encetada pel Congrés de la Gastronomia Mediterrània celebrat a Cambrils durant el 2005 i 2006. Nou premi per a la Cooperativa Agrícola de Cambrils i el seu oli. Aquest cop ha estat la Cambra de Comerç de Reus qui, a través de la Fira Expro Reus, ha lliurat un guardó a l'entitat cambrilenca. El jurat dels guardons han volgut premiar així l'aposta per la millora de la competitivitat i també de la productivitat de la cooperativa i la caixa agrària en benefici de l'economia del municipi i, de fet, diuen també de tot el Camp de Tarragona. Els prestatges de la cooperativa ja llueix aquest nou reconeixement. El jurat dels guardons Expro Reus 2008, format per representants de la Fundació Fira de Reus i de la Cambra Oficial de Comerç, Indústria i Navegació de Reus, va acordar concedir a la Cooperativa i Caixa Agrària de Cambrils el guardó Expro Reus a l'esforç inversor durant l'any 2007. Un cop finalitzada l'edició d'enguany de l'Expro Reus, el passat dijous es va realitzar el tradicional sopar de l'expositor, un acte que va servir per lliurar els guardons de l'Expro que atorga la Fundació Fira de Reus i la Cambra Oficial de Comerç, Indústria i Navegació. En aquesta ocasió, els premis han reconegut la trajectòria de la Cooperativa Agrícola i Caixa Agrària de Cambrils, valorant així l'aposta per la millora de la competitivitat i de la productivitat de la cooperativa, en benefici molt directe al de l'economia cambrilenca i de la de tot el territori del camp. Nosaltres ho veiem
que ens trobem dintre d'una cooperativa que sempre estem al capdavant, no? A l'avantguàrdia de tot, sempre mirem de fer cosetes de cara per la pagesia, perquè com tots sabem el tema de la pagesia, els preus no acompanyen i hem de buscar ingressos indirectes que ajudin doncs, a fer funcionar tota aquesta cooperativa. No? La cooperativa agrícola de Cambrils ja té les plaques solars en funcionament, mentre que està de ple en les obres de la nova agrobotiga. Els guardons Expro Reus tenen una llarga tradició lligada a la Fira Expro Reus i és la primera vegada que recauen en la cooperativa agrícola i caixa agrària de Cambrils.